a totes i tots. Com sabeu, a la sessió plenària del passat mes de maig es van aprovar els criteris generals per a retribuir el complement de productivitat de totes les empleades i empleats públics de l'Ajuntament de Xàtiva i d'aquesta manera acabar amb aquesta discrecionalitat i les irregularitats que estaven registrades a l'hora de pagar aquests complements de productivitat als treballadors. En el pressupost del 2017 es va consignar una quantia de 61.000 euros en concepte de productivitats i altres contingències, quantitat que no supera el límit establert per la llei, però que en aquests moments ha resultat insuficient, ja que s'han abonat 61.221 euros en concepte de productivitat als empleats de l'Ajuntament en nòmines de febrer, març, abril, juny i juliol, i des d'ací fins a final d'any encara s'hauran de retribuir rendiments especials i activitats extraordinàries, entre altres als funcionaris que exerceixen el seu treball cada dia. Per tant, considerem que cal ampliar en 59.000 euros aquesta quantitat global assignada, tenint en compte que d'aixòs que realment són 32.000 euros perquè 27.000 euros es van pagar per ajudes familiars de totes les treballadores i treballadors, perquè se pagava i se concepte en productivitat a una part dels treballadors que eren els funcionaris perquè no ho tenien. Cobra quan el treballador i treballadora acompleix els requisits, no ho fem a dit, no és discrecional. Per cert, és també que hi ha treballadors que tenen el complement de productivitat inclòs al seu sou perquè, com tots sabreu, desenvolupen aquestes tasques que no estan incloses en la RPT, cosa que també estem solucionant, estem fent reunions mensuals per arreglar la RPT que no s'havia tocat des del 2008. Per tant, nosaltres considerem que aquest complement s'ha de pagar a feina a tots els treballadors i treballadores de l'Ajuntament de Xàtiva. El pressupost per el 2018 s'ha doblat, malgrat que suposem que no necessitarem tots aquests diners, però hem de tindre en compte que no se tinguin que fer futures ampliacions i tots els procediments burocràtics que això implica. Per tant, el nostre vot serà a favor. Gràcies.